Dins de les polítiques de la promoció de la convivència, la mediació ciutadana s'articula com un instrument que facilita l'abordatge dels conflictes, reconeixent-los com una oportunitat de transformació i millora de les relacions socials i la convivència. En aquest, a fons, aprofundim en el seu potencial socialitzador des de diferents perspectives. Què destacaries de la funció socialitzadora dels espais públics i els equipaments? Aprendre a viure en la ciutat no és només educar-se en l'escola o en l'educació formal o dins de la família, sinó sobretot obrir-se a la pròpia comunitat, al lloc on vius, a l'espai de mediació comunitària, que és aquell espai d'interacció entre allò privat i allò públic. Com deia Eduard Solà en els recents Premis Gaudí a Catalunya, a Barcelona, hem tingut la sort de tenir des de l'època democràtica un ús del carrer, dels esplais, dels centres cívics, de totes les possibilitats d'interacció sense les quals la societat no existeix. La societat esdevé un ens desarticulat. L'articulació social s'aconsegueix a través de conviure amb aquells que són diferents a tu mateix. Aprendre i respectar la diferència és la base de la convivència en l'espai públic. Com creus que es pot potenciar aquesta funció socialitzadora des de les administracions locals? Vivim un moment d'incertesa on tots els equipaments, les experiències que es van crear des del període democràtic, dels darrers 40 anys o 20 anys, d'alguna manera han seguit funcionant amb inèrcia. Però després de la pandèmia, sobretot, després dels efectes de la crisi econòmica i sobretot després de la transformació social amb l'arribada dels nouvinguts i amb les diferències generacionals, cal repensar aquests equipaments públics per adaptar-se a les noves necessitats, a les necessitats dels diferents col·lectius que sovint tenen tendència a viure aïllats i separats i, en aquest cas, les administracions, per tal de fomentar la cohesió social, han de ser més proactives, no esperar a resoldre els conflictes quan arriben, sinó avançar-se als conflictes, sobretot amb mesures de mediació restaurativa que impliquen donar la volta als conflictes i convertir-los en una possibilitat per establir vincles, per fomentar la interacció intercultural i intergeneracional. Quin consideres que és el potencial de la mediació comunitària en l'abordatge dels conflictes i la promoció de la convivència en aquests espais? La mediació és una metodologia fonamental per avançar-se als conflictes, per no actuar apagant els focs quan ja el dany està causat i la convivència s'ha trencat, sinó justament per avançar-se en aquest procés. Tot i que, diguem-ne, històricament hi havia formes de mediació consuetudinària, interpersonal, que sortien dels grups però que a vegades no tenien continuïtat perquè no tenien el poder d'institucionalitzar-se. Per altra banda, la mediació que ve des de dalt, des de les entitats, des de les administracions, de vegades es feia sense una voluntat explícita i una participació activa per part dels protagonistes. La base de la mediació comunitària és que tots els sectors involucrats en la convivència, quan apareix un conflicte, l'objectiu no és només resoldre el conflicte, sinó d'aprofitar el conflicte per restablir la cohesió social. En aquest sentit, jo crec que estem en un moment on la mediació comunitària s'ha de repensar en forma de comediació, on hi ha uns professionals que s'han d'aprofitar per incentivar, per fer un seguiment, per acompanyar aquests processos, però sobretot els professionals han de tenir en compte tots els agents involucrats, ja siguin les administracions, els cossos i forces de seguretat, els veïns, els protagonistes i, sobretot, intentar arribar amb aquells més invisibles, amb aquells conflictes latents, ocults,
que de vegades no arriben a la llum pública perquè els amaguem a sota de la catifa o els ocultem de l'espai públic. No? Justament treure a la llum, en un primer moment pot ser complicat, treure a la llum els conflictes latents ens ajuda a que el dia de demà aquests conflictes latents no siguin conflictes evidents o visibles i no explotin. I jo, en aquest sentit, a part de la convivència intercultural, voldria ressaltar que en els futurs anys s'haurà de posar molt l'èmfasi en la convivència intergeneracional. El fet que la joventut visqui molt més temps a les llars familiars, el fet que no tinguem un problema de l'habitatge no resolt per la joventut, que l'emancipació sigui tardana i que també l'oci en general i l'oci nocturn sigui cada cop més limitat, fa que la joventut no se senti protagonista i s'oculti en els conflictes amb l'agreujament de problemes de salut mental i d'altres menes de problemes de convivència. No? Per tant, diguem-ne, una mediació, tenir en compte les relacions intergeneracionals en aquesta mediació comunitària és un repte de futur aplicant tècniques restauratives, no? Aplicant processos restauratius que són aquells que no són reactius, busquen la sanció, tampoc són estrictament preventius, busquen la prevenció, sinó que busquen la reconciliació a nivell micro entre pares, mares i joves i a nivell macro entre les generacions més grans i les generacions més joves. Jo crec que aquest és un dels reptes futurs que tenen plantejades les societats occidentals i a Barcelona i a les ciutats de Catalunya segurament els mediadors comunitaris hauran de treballar en aquesta línia.